La Lorena Sánchez i en Martí Esteban s'hi han deixat l'ànima. Van entendre i captar la idea perfectament i han fet una feina excel·lent. Ells, fent un gran tàndem, han creat aquest documental i també una sèrie de ràdio que ja s'ha emès per Ràdio Cunit amb el nom Cunit, veus d'una pandèmia. D'un dia per l'altre, els carrers van quedar totalment buits, envaïts per un silenci inèdit. Les nostres vides van fer un gir de 180 graus i de cop i volta l'espai públic va quedar restringit als treballadors essencials o aquells que sortien per cobrir necessitats bàsiques. Que la idea era explicar des dels màxims àmbits possibles, franges d'edat, etc., una panoràmica de com s'ha viscut la Covid aquí al poble de Cunit. Doncs primerament va començar fent una miqueta d'exploració per Cunit, veient els punts més agradables que podríem mostrar del poble, així com a patrimoni cultural. I després sí que vam tenir la idea de que les entrevistes fossin a casa de tots els entrevistats, de tots aquests testimonis, perquè al final nosaltres hem viscut aquest confinament a casa. Llavors que per nosaltres era un moment de mostrar ja no només la seva experiència, sinó el seu entorn. Així era més. Sí que és veritat que a nivell tècnic ens hem trobat dificultats, que no tothom tenim el mateix espai per posar una càmera o per tenir una bona il·luminació, però també aquesta és la màgia del documental, que és més casolà i mostra aquest entorn de cada persona. Bé, la sort que teníem és que al treballar per l'Ajuntament ells ens donaven accés a totes les portes que ens costava obrir i coneixien perfectament el poble, per tant ens podien explicar quins casos coneixien ells que havien estat interessants, que podíem entrevistar, etc. I després també van fer molta feina de recerca d'anar picant pedra i anar trobant els entrevistats mica en mica. A més, van fer una crida a les xarxes socials per trobar diferents perfils de, no sé, una persona que hagués viscut sola durant la pandèmia, una persona que hagués tingut un familiar que hagués mort, etc. I així vam anar aconseguint tots els testimonis de mica en mica. A nivell més personal, sí que vam fer l'entrevista a la Judit Aranda, que era de l'Hospital del Brogi, una doctora, i ens va explicar bastants experiències que va viure dins de l'hospital, canvis, que, me'n recordo que en Martí i jo vam sortir d'aquella entrevista dient no eren conscients de com ho vivien aquelles persones, de la gran tensió que tenien dia a dia i com afectava també a aquests pacients. Això no... Clar, jo personalment no vaig tenir cap al meu costat que ho hagi sofrit, no? Llavors va ser fort tenir aquestes experiències parlades per una doctora. Bé, recordo, per exemple, una parella de gent gran que havien viscut sols, evidentment, tot el confinament i que inclús ara estaven com una mica atrapats en la pandèmia perquè la por els continuava acompanyant i seguien veient molt difícil veure's amb la família, veure els amics, etc. Els havia canviat radicalment la vida, no? I és xocant perquè sembla que la pandèmia l'anem deixant enrere i que ens anem en sortint, però hi ha gent que encara viu molt atrapada en aquesta situació. De fet, també el tenir aquest tipus de documental a nosaltres ens va fer aprendre molt, ja no només d'aquella experiència que hem viscut nosaltres també a nivell personal, sinó també de la nostra vida i com plantegem les coses. A vegades, quan succeeixen aquest tipus de situacions, ens fan replantejar-nos molt. Llavors sí que crec, i estic d'acord amb ell, que hauríem, en comptes de passar en pàgina, veure-hi i aprofitar que tenim aquesta experiència per mirar cap endavant, però amb consciència. Diguem que esperem haver ajudat algú, inclús de forma una mica terapèutica, no? De poder explicar les seves coses i que la gent sigui conscient de com han patit, però per nosaltres també ha sigut un exercici de parar un moment i reflexionar sobre tot el que hem viscut, tot el que ha viscut a nivell global la societat i sí, ser més conscients. Jo he vist a la gent molt contenta
de veritat. Hem arribat i ja ens han acollit, no? Que ens han saludat, ens han donat, a mi no sé a tu per ti, però ens han donat una abraçada. Llavors, em quedo en que la gent està molt contenta de com els vam rebre i estan molt agraïts amb nosaltres i això és que no hi ha paraules, de veritat. Però veig a la gent aquí sentada i dic, s'interessen per les situacions del poble. I això, és que no tinc paraules pel que està passant avui, la veritat. Ha sido increíble, maravilloso. Yo, sigo diciendo que no he nombrado mucho a la gente de Cunit porque se portaron fenomenal y y la muestra está, no sé, que cuando he visto el vídeo he estado emocionada todo el rato y qué decir, que genial, me ha encantado. Yo nunca me he visto en un programa así y la verdad, verme en pantalla me ha causado un poco de sensación, ¿no? Sí, o sea, me ha reflejado, me ha dado, que me ha gustado y ya está, una palabra, me ha gustado mucho. Dar las gracias sobre todo al pueblo de Cunit, al ayuntamiento, a toda la gente que ha colaborado, a los que han hecho este documental. Ha sido genial, lo han hecho muy bien, la música genial también. Y toda la gente que ha salido, son vivencias, ¿no? Y hay que contarlas. Desde luego, muchísimas gracias por todo.